l'excel·lentíssima i fidelíssima ciutat de Barcelona, Santa Eulàlia, per l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, Santa Eulàlia, per la invicta i sempre venerada bandera de Santa Eulàlia. Ànec! Ànec! Visca Catalunya! Ah, ¿le ha faltado el teatro? Ciutat de Barcelona, Santa Eulàlia, per l'excel·lentíssim, fidelíssim Principat de Catalunya, Santa Eulàlia, per la invicta i sempre venerada bandera de Santa Eulàlia. Ànec! Ànec! Visca Catalunya! Mitja volta dreta. Catalunya, Santa Eulàlia, per la invicta i sempre venerada bandera de Santa Eulàlia. Ànec! Ànec! Visca Catalunya! Armes a l'estanya! Quart de volta a l'esquerra! Bandera! Quart de volta a la dreta! Endavant! Marxem!